ha tota la intencionalitat, no? Perquè estem tots molt preocupats per l'horatge que està fent-nos, la calor que hem patit durant l'estiu i, bueno, i les previsions que puguen vindre ara de cara a la tarda, no? Aleshores, crec que és la primera roda de premsa que fem després de l'estiu, però que té tornar a repetir tota la intencionalitat i que a nosaltres, per a l'equip de govern, aquesta notícia que avui llancem i que vos presentem, que ja estem treballant de l'inici tant de la legislatura anterior com ara en aquesta legislatura ja hem fet una realitat al final que crec que era necessària, no? I crec que demostra d'alguna forma també la preocupació de l'equip de govern per el nostre entorn, per el nostre territori, per la nostra salut, val? I per la nostra economia, perquè al final si tenim alguna situació complicada a nivell meteorològic, doncs també afecta les butxaques, fonamentalment també si hi ha alguna inundació, si hi ha alguna caiguda d'arbres, si hi ha alguna situació que al final preocupa les persones. De fet, cada vegada és més important la prevenció meteorològica, la visió de l'estudi climàtic cada vegada és més important, no sols a nivell científic, val? Sinó també a nivell popular. Possiblement, i Jovi ho sap perquè ha treballat en la televisió, i sap que l'espai televisiu que més audiència té és sempre en distància en els mitjans de comunicació, generalment és el tema de l'horatge del temps. No? La gent està molt pendent, sobretot quan hi ha alguna situació complicada meteorològica. Aleshores, hem d'unir a la realitat que tenim, que vivim diàriament, el tema de la visió de l'estudi del clima, de la situació meteorològica. Ja no sols és necessari en aquests moments mirar al cel i veure si bufa, que també és important, perquè això els nostres majors ho saben, si bufa la de llevar, si el matamor fa capell o si una multa fa capell, tot això, si ve molta nubositat per la zona del matamor, doncs va ploure, si bufa més de llevar, si, bueno, tot això ho sabien els nostres avantpassats, però ara, doncs possiblement, con total dels avanços digamos, científics aplicats al tema meteorològic, pues tenim cada vegada més més mitjans per a poder entendre la realitat que ens rodeja. Dic tot això perquè la situació de l'horatge, bueno, la previsió meteorològica ens permet saber quina és l'evolució de l'horatge, diguem, en una informació al moment, però pues, no pràcticament al moment, en una informació diària, en unes previsions, i això és molt, molt important. Crec que és una informació molt oberta i que, a més, crec que no permetís esbrinar què pugui passar en l'horatge, pues, si hi ha una vana, una gota freda, si hi ha tormentes, si possiblement hi ha alguna visió de granizo, de reventó, que se reventó tan de moda, que va passar en Cullera, etc. No? O però també a nosaltres sí que ens importa moltíssim tindre la informació meteorològica per una qüestió també dels esdeveniments que se produeixen en la ciutat. Quan hi ha festes, quan hi ha processons, quan hi ha alguna qüestió que sempre la previsió meteorològica i els radars determinen molt fàcilment l'evolució, falles, Setmana Santa, etc. No? Va, o quan té l'estat de que decidir si va suspendre les classes o no. Que també és, això també és molt important. No? Bueno, dic tot això, en tota aquesta situació que es planteja al voltant de l'horatge, nosaltres ja veníem de fa temps parlant en Jovi, en l'empresa que col·labora ja fa molt de temps en el nostre ajuntament, en tota aquesta previsió meteorològica que és Inforatge. Inforatge té una trajectòria important. Val? A nosaltres estàvem funcionant fins ara en dues estacions meteorològiques, la pròpia que tenim així a l'Ajuntament i la del parc de l'Ajuntament. Sí, que recordeu Raúl Ferrando, que és un xic que va seguir la seva estació per a que puguin consultar amb l'Ajuntament de Sitges. Nosaltres portem el manteniment, també la webcam que s'aplicarà. Vale. Entonces, vull dir que estàvem treballant en aquesta línia d'actuació. Però, clar, donada l'evolució que seria perquè s'estava produint, sobretot en el tema de les pluges, etc., i les últimes, recordem,
que les últimes inundacions que tingueren per el tema dels barrancs, crec que va ser en el 2019, no? Sí, 2019, no? Aleshores, tot aquest plantejament ens va comportar en parlar en Hobby, en Forage, per la possibilitat de col·locar lleis sempre a Guadí, donada la realitat que tenim orogràfica, fonamentalment, i el tema de que la majoria de les nostres pluges que se produeixen són pluges molt orogràfiques i que se concentren molt en les valls i les muntanyes properes, va dir la possibilitat de col·locar, de tindre informació molt puntual, val, del que pogués passar en la multa i en la casella, fonamentalment. Sabeu que en aquests moments els barrancs, que la conca orogràfica que compartim amb la barraca i en altres poblacions determinada per la multa i la casella, que és el que aboca totes les escorrenties directament a la nostra ciutat. Aleshores, saber determinar el que plou, les condicions meteorològiques en la vall de la Munta i la vall de la Casella, pot ajudar-nos a entendre el que en un espai de temps determinat a continuació va a... Sí, la idea era proposar a l'equip de govern actual el millorar la informació que teníem de la ciutat de Barcelona. Tenim un terme molt irregular, molt extens, i només teníem dues estacions en el nucli urbà. El tema estava que quan tenim així situacions conegudes per tots, de pluges torrencials, el microclima que tenim allà al costat, en l'Empurta i la Casella, afecta directament a la ciutat. I saber el que està plovent a temps real, no només la quantitat que hi havia, perquè hi havia un pluviòmetre que sabíem el que havia plogut, però el que realment s'ha fet, l'aposta decidida des de Forage i des de l'Ajuntament del Cira, amb Diego al capdavant, era saber la intensitat que està caient la pluja en un moment donat, en la Casella i en l'Empurta, per a saber el que pot arribar a eixa pluja a la localitat i poder adelantar-nos a l'arribada de l'aigua. Tot el temps que guanyem en aquestes situacions és vital per a la seguretat ciutadana i tot es fa de cara a la ciutadania. No simplement per tindre les estacions, que sí que serviran per a tindre més dades i més informació de la multa i la casella, però podrem estudiar molt millor els episodis torrencials que es donen a la ciutat, en aquesta zona, en aquesta vall, i poder determinar el temps que puga tardar aquesta pluja en funció de la seva intensitat arribar-nos a nosaltres al barranc de la Murta, que no s'inunda la carretera de Balà, o per la Casella, que no dificulta la eixida de l'aigua per l'escanal intersector. Això era molt important saber. No? El problema que hem tingut ahir ha sigut que estem un any preparant i desenvolupant aquest projecte, és a dir, ahir no n'hi ha pràcticament cobertura, i extraure i buscar i determinar i estudiar tota l'orografia de la zona per a saber quins eren els millors punts on instal·lar els pluviòmetres i aprofitar les antenes que hi havia i alguns repetidors que hem tingut que ficar des de l'empresa en Forage, ha sigut un repte tecnològic, perquè no és fàcil treure la informació d'ell dins i que arribi en condicions així a l'Ajuntament. Entonces, el que s'ha aconseguit ha sigut un projecte ambiciós, un projecte totalment il·lusionant, novedós i tecnològic, per a poder tindre, quan plova, sabrem exactament el que està plovent a temps real en les dos valls i poder també determinar, segons la intensitat d'aquesta pluja, poder reaccionar molt abans des de l'equip. És molt important dir de les dades, penseu, i Jovi confirmarà, que possiblement de la vall de la Casella siga de les zones de tot el País Valencià. De les més pluges, ciutat de la vall de la Gallinera, etc. Penseu-se que tot el que ha passat a la vall d'Ebre, la vall de la Gallinera, seguint un dels llocs on més ha plogut durant la primavera, desgraciadament és el que tenim que estar iniciant, no? Però vull dir que saber a temps real la importància de tindre aquesta informació és la que nosaltres, l'aposta nostra és de aportar aquestes dues instal·lacions meteorològiques que per entrar a la informació estem també estudiant en el tema de la possibilitat d'ampliar la informació amb imatges reals, de temps reals. Correcte. Això també hem ficat dos webcams que també són accessibles des de la web. Si entreu a la pàgina de l'Ajuntament del Cira, teniu un banner de l'horatge i ahí podeu veure totes les estacions que tenim ara mateix instal·lades en la localitat. Se complementen aquestes quatre que us hem dit amb una altra quinta d'una zona realment important, com és tota la zona del polígon, tot el teixit industrial del carrer Albalat i en la fàbrica de Grefusa,
determinarem que era un millor punt per a tindre l'estació que ens donarà informació del que passa allí. Des d'Inforatge no només servim previsió meteorològica en real, també donem informació 24 hores al dia, 365 dies a l'any, estem disponibles per a qualsevol consulta de, en casos de dana. Hem estat fent nits, hem estat vigilant cada situació per a passar aquesta informació a tots els ajuntaments en els que treballem, sinó que també fem informes per a reclamar les companyies de seguros. I no és el mateix el que plou en una part del poble, en la part de la Munta de la Casella, que la que plou en la ciutat, que la que plou en els polígones. Donàvem també la situació de que moltes empreses havien tingut danys en episodis de vents, de pluja, fins i tot d'aparell elèctric, que venien a demanar informes a l'Ajuntament i les quantitats de pluja que teníem ací, tant en intensitat com en totalitat de pluja, eren totalment diferents a les que s'havien donat allí. Ara ja tenim tot el terme perfectament monitoritzat, tenim pràcticament protegida tota la població i des d'aquest punt de vista, des del CIRAP, s'ha fet aquesta aposta firme i decidida per a tindre tot el terme completament monitoritzat. També podeu veure les dues webcams. Si entrem en webcam, en la secció de webcam, en la pàgina web, com us estem ficant així darrere, podem veure que no tenim molta llum. Afortunadament, podem dir, a ningú li importa que avui tinguem molts i que comença a normalitzar-se la temperatura, però sí que podeu veure, si entrem en la pàgina web, tenim tota la informació. Qualsevol ciutadà pot entrar i fins i tot hem ficat també una cosa novedosa, que també ha sigut l'ajuntament del CIRAP, que és com podeu veure una referència de les zones orogràfiques que veuen al fons, com podeu veure a part de dalt, l'orientació, el Baix del Pobre, les orelles d'Ase, la Creu del Cardenal, ahir podeu veure, i en dies on tinguem més sol, es veu perfectament la vista, no només un skyline de lo que és aquestes parts tan precioses i privilegiades de la ciutat, sinó també si n'hi hagués algun conat d'incendi, podríem veure a temps real si n'hi hagués alguna columna de fum. S'han posicionat les webcams per a cobrir gran part de les valls i crec que també és una cosa que s'ha estudiat molt bé. Això complementa també, recordo que tenim tota una instal·lació de càmeres que se va afectar, però n'hi ha zones d'ombra que les càmeres no cobreixen i això ajuda més al tema de control d'incendis, etc. Però també una qüestió que crec que és molt important és el tema que la informació d'Inforatge també no és una informació que ve donada de l'Alcira, sinó també de la comarca. I això també ens dona una perspectiva important i de referència en el tema de coordinar-nos, perquè és veritat que quan ve un episodi complicat, el tema de la necessitat de coordinació i d'estar connectats i que Inforatge de coordinar, en aquests moments està plovent molt en el verí i ja no s'avisen que el riu tal o resulta que hi ha una caiguda del Magre que no ve tal. Tot això sí que és important de cara a tindre la referència. Sí, l'avantatge de que Inforatge està implementat en més de 100 ajuntaments de la nostra comunitat ens dona una visió molt àmplia del que està passant en cada episodi en tot el nostre territori. Tenim pràcticament estacions en totes les nostres comarques, tenim contactes, gent que en totes les comarques ens canvia-nos informació i des d'Inforatge el que fem en cada episodi és anar filtrant aquesta informació que ens arriba en real als ajuntaments de cada comarca. Si en la comarca de la Ribera, pràcticament en quasi tots els pobles tenim estacions, tenim serveis, estem en contacte amb tots els alcaldes que ens van informant del que està passant i podem adelantar-nos i avançar-nos a qualsevol incidència perquè estem enviant informació que me passa a Diego de la base a Toño d'Alderí, quan me passa a Toño en aquest moment que s'està desbordant allí, tenia el riu estant aquí sense, estic passant a Diego perquè estiguin molt més preparats. I crec que aquest esforç que s'ha fet des d'Inforatge és completament, és un repte molt important que tenim des de l'empresa. Sempre hem dit des d'Inforatge que nosaltres no substituïm mai més, tenim molt bona relació amb l'agència de la meteorologia, sinó que som un complement de la, i això n'hi ha que deixar-ho ben clar, perquè intentem arribar a aquesta atenció personalitzada que l'agència no pot donar pels motius obvis que estic comentant-vos. És a dir, a les 5 de la matinada, si me toca dir avui vol una informació de l'agència del poble, evidentment no la pot sol·licitar en un altre lloc. Jo donaré les gràcies a Inforatge, a Enet, està clar que cal estar i que cal tenir informació, i no és la visió més oficial. Però, per exemple, el tema que jo recordo la primera vegada, la primera professora de la Mare Déu del Lluc, en setembre,
estar plorant quan entrarem a l'església, no hi ha la processó, val? Perquè hi havia un plor, i comunicar-li dins dintre de l'església, el Covid, i com he dit, esto es una pluja passajera, esperar 20 minuts que això passa i podeu hi la processó. Efectivament, tot el món preocupat, que si nosaltres va dir, esperem-nos i tal, abans de que acabara la missa, ja em va dir, això ja s'ha acabat. Pot, i encara que el banyat va poder que sigui, és a dir, tenim la informació directa de la situació. Per això la visió de la prevenció és important. Això no vol dir que nosaltres hem fet un gran esforç en sumar a les dues estacions meteorològiques, no sé si hi haurà algun poble o alguna ciutat del País Valencià que tindrà en aquests moments la cobertura meteorològica que té el CIA. Nosaltres serà molt complicat que ho tinguem, però nosaltres era molt, molt necessari. I això no vol dir, i això se fa per a que sàpiga la població, que en algun moment pot haver alguna situació molt complicada, i de fet és possible que hi hagi. Però en aquests moments jo crec que la cobertura informativa de previsió de lo que puga vindre en un moment determinat a nivell d'oratge, la tenim més que coberta. A més, sou dels pocs perquè teniu ràdio local. I això també és important, que tenim o bé en qualsevol moment participa en el tema de la ràdio, explica quina és la previsió, quina és la situació, que també això no tenen altres. Sí, sí, el servei sempre es dona des del punt de vista a través del WhatsApp a totes les autoritats municipals, cap de policia, consells, mitjans de comunicació relacionats amb l'Ajuntament. Estem enviant-los totes les dies actualitzant les previsions a través de WhatsApp. Quan està ocorregant algun episodi extrem o adverse que pot afectar la població, estem fent el seguiment en temps real de per on van les tronades, les cèl·lules, la trajectòria que porten, si duen aparell elèctric o no, si porten fortes ratxes de vent abans d'arribar a la ciutat. En el moment que volen poden consultar si tenen algun acte a temps real, estem donant sota la cobertura. I damunt estem també complementant-ho amb la ràdio local, en Ràdio Alzira. Quan tots els divendres, a les 10 de matí, Mari Carmen o David, entra en directe, però quan hi ha algun episodi entre setmanes o quan hi ha algun episodi en falles, donin cobertura a tot el món faller. Ahir em comentaren que hi havia un president de la Junta Local Fallera, sí. Comentaren, i ja estem en contacte amb ell, amb informació, amb el nou president de la Junta Local Fallera, tenim el mitjà any aquesta setmana, i ja estem fent les previsions perquè qualsevol acte pugui estar d'alguna manera molt millor planificat. Setmana Santa, no cal dir també, la cobertura que hem fet en Setmana Santa, per això diria que és un complement també, perquè clar, te poden tocar un dia més de 20 vegades, si no així, pareu, aguanteu, ara anem a fer este traslladat, espereu-se 20 minuts, ara podeu eixir, o si n'hi ha, per exemple, en falles, per exemple, algun passe de falleres o alguna un passacarrer. Si tenim que anar a pressa o no, perquè tenen tant de temps, intentem ajustar-ho. Sempre que és de veres el que deia Diego, les previsions són limitades, intentem sempre que aquesta errada sigui la mínima possible. Sempre tenim en compte que les previsions són previsions i poden fallar, però això no és de productes específics. I des de la central, això es pot fer, però jo crec que el tipus d'estacions meteorològiques, on puguem controlar sobretot el tema de la situació, al voltant, sobretot en les valls i també dintre de la ciutat, jo crec que això també permetís després una previsió. I també el que ja hem comentat, el tema de les assegurances, que la gent demana una certificació del vent, per exemple, de l'última sèrie de tot, que hi ha que no, el tema, hi ha situacions, així no sé, hi puc comentar, però en la zona de la Barraca va entrar com si fos un ciclo i tal, i arbres i de tot, i aleshores, clar, és cert, això ens demana ratxes de vent, tot això podem controlar-lo gràcies a que tenim. Sí, a més també hem ficat un sistema novedós, també, que hem implementat a les estacions d'Alzira i a totes les que tenim en tots els ajuntaments en els que treballem, que és un sistema que hem desenvolupat en l'empresa, que és un sistema de missatgeria per SMS a temps real. Quan les estacions meteorològiques detecten un valor que pugui ser de risc per a la població, automàticament llancen per SMS a tots els responsables municipals i policia local el que està passant en la localitat. És a dir, en temperatures, quan la temperatura arriba a 39, que són programables i les podem variar en funció de les peticions que en facin des de l'Ajuntament.
Prèviament, aquí sempre que ve una onada de calor, en guany ha sigut persistent, perquè sí, tots els dies estava... Però quan arribava a 39, disparava una alerta per a que aquests grups de població més sensibles, que poden patir més els efectes de la calor, se puguin actuar més ràpidament sobre ells. Quan comença a gelar en terme, quan la intensitat de pluja arriba a uns límits que poden donar inundacions locals, avisa per SMS de que la pluja, en la intensitat que porta, pot donar-li una inundació local i poden anticipar-se molt millor. És a dir, un sistema que des del Departament Tècnic de Porta Robert, que també cal felicitar el Departament Tècnic, que és el que ha fet tota aquesta feina faraònica i de detecció de punts en la barraca, que ha sigut titànica, com deia, i ha sigut un repte tecnològic, ha sigut possible gràcies al Departament de Robert, Joan Moscà, Toni Rubio, que és un altre company de Sida, sí. Gran aficionat a la meteorologia. T'ha calit, no? Sí, efectivament. I també agrair a l'Associació Mediambiental de la Nord de la Casella, que també han col·laborat per a ficar aquestes webcams. També al Vent Fruit, en l'estació de la Casella, que ens ha deixat també les seues instal·lacions, Grefusa per deixar-nos l'espai també aquí en la seva empresa, i pràcticament doncs, no volia tampoc deixar de dir-ho, Eugeni Pastor, que és un home major que ha vingut un expert en comunicació i en electrònica, ha estat ajudant-nos per a poder aprofitar i augmentar i millorar el sistema de comunicació de les estacions, els repetidors i la senyal de la carrera perfecta als mòbils dels responsables. Sí, en el de WhatsApp el tenim ahí tots els dies, doncs on arribava a tota la transmissió. Però tu t'hi ha repetidors, no? La carrera de la senyal. Sí, hem ficat uns repetidors més llargues, o han sigut? Sí, són els antenes. Són antenes que se parla entre elles i a més trau de la senyal, perquè és molt difícil trau de la senyal des d'un punt dintre de la barica. Hem de trobar uns cul de repetició i les antenes portar-les a on se podia allà directament posar la senyal. Bueno, pues això és el que volíeu contar-vos. Sí, sobre això també, al final que ja dieu, també de cara a aquestes previsions catastrofistes que des del mitjà de comunicació han dit que cuidao que en la mar que tenim, que és de veres que hem arribat a en Mediterrani, davant del nostre litoral, pràcticament 30 graus, no s'havia arribat mai aquesta temperatura. Tots els rècords es trenquen sempre a l'alça. Hem tingut la nit més càlida del que n'hi ha registres, amb 26,7 graus, la mar està en una temperatura que és un grau d'observat a la Mediterrània i, clar, s'aprofiten uns mitjans de comunicació per a d'alguna manera, distorsionar el que és les previsions. Cuidao que una cosa és informar i l'altra cosa és desinformar i alarmar. I nosaltres, en l'informatge, no estem de relador. Evidentment, si ve una dana, serem els primers en dir, cuidao, que ve una possible dana per a que tot l'operatiu de seguretat ciutadana sigui en matar. Però des d'alguns mitjans locals, com ho veu, en Facebook... Nosaltres també, que no va ser també dir que sempre que requerim, no ha de ser des del mòbil, no som la que té les primeres... Després, una altra vegada... El mòbil és molt important per a nosaltres, sempre que hi ha una previsió i sempre que siga prèvia, és a dir, que l'antelació de 24 o 5 de 48 hores... Sí, o una setmana abans... Que va ser informat, o sigui, tot el dispositiu de seguretat de serveis urbans, del tema de preparar totes les empreses concessionàries de neteja, o per exemple el tema de Vuelta a València, o preparar el clavegueram, etcètera, tot això no facilita el tema de crisis previsions. El que vos volia comentar era que tindre un mar tan calent ha sigut un motiu, una excusa molt bona per a molts mitjans de comunicació per a tindre visites a les seves webs, que cuidao que això va derivar en pluges torrencials, en inversions en la tardor, que va acabar el món, vindrà un tsunami de 40 metres i va destruir la nostra, estic exagerant ara, però jo que a partir d'aquest fet, que és un mar calent, ens ha ficat la por a nosaltres, diguem que si la tardor anava a ser, portar-nos pluges torrencials o anava a portar-nos episodis extrems i pluges fortes. Desmentir-ho totalment. És a dir, una mar càlida com la que tenim ara no fabrica ni genera ni danys ni borrasques. Per tant, ni aquesta danys. Una mar calenta no fabrica, és a dir, no fa aparèixer danys que vagin a portar-nos pluges torrencials. Sí que té veres que per a que una mar tan calenta com la que tenim sigui perillosa, hem de tindre dos elements més, dos més. Una dana que vinga i que s'acosti i que situï en una zona perillosa per a nosaltres, que faci que l'atmosfera estigui molt inestable, ja tindríem dos elements, però una dana de per si i un mar calent no fan res si no tenim un mixt o un tercer element que faci explosionar i s'acopte perillós, que són els vents de component marítima. Si aquesta dana ens portarà vents de component marítima a la nostra comunitat,
que poden ser de nord-est, de regal, de l'est, de llevant o de sud-est, de xaloc, aquests són els vents que farien que tinguem una situació, probablement amb la temperatura que tenim en el mar, molt perillosa i probablement de inundacions molt importants. Però que per si mateixa, si jo tinc un depòsit de gasolina, com és el mar Mediterrani, però no li tinc un llistó, no va explosionar, aquest mateix discurs es va donar en l'estiu del 2003, que era l'estiu més càlid fins en quan, que este l'ha batut, l'ha superat en 2 graus de mitjana, una autèntica barbaritat. Aquell estiu recorde que les discussions en els mitjans de comunicació era que anàvem a tindre una tardor, o sigui, pràcticament històrica en quant a pluges, perquè el mar estava quasi, quasi tan càlid com este, que anàvem a tindre, entonces li dic, moltes fredes, ara li diguem tant. Anem a tindre gotes fredes, anem a patir inundacions, episodis històrics i terribles inundacions en la comunitat. I va ser, va anar precedit aquell estiu d'una tardor que no va caure ni una gota, és a dir, no tinguerem ninguna dada. En això vull tranquil·litzar a tota la gent i aprofiteu per a dir que un mar calent no genera ni fabrica danes ni borrasques ni situacions de pluja. Sí que veus que tenim mar calent que està emetent molt de vapor d'aigua, molta energia, molta aigua precipitable, però que aquesta aigua, si no ve algo que l'active, i ja aquest mar càlid no va anem a tenir una situació de pluges torrencials. I el que activa aquesta Mediterrània càlida és que una dana que vingui, que pot venir una dana, però pot entrar pel nord de la península Ibèrica, que a nosaltres és una posició que no ens produeix una situació realment delicada, si aquesta dana se despenja del sud de la península Ibèrica, és molt probable que ens envien aquest component marítima, i cuidao, si se donen els tres ingredients a la vegada, sí que avisarien, i ficarem una alerta a la població perquè estiguin preparats per a un episodi que podria ser catastròfic. Però de moment, calma, no es veu ninguna situació d'una setmana vista dedicada. Avui és el dia més inestable de la setmana i som. També s'ha parlat molt de l'huracà, que la gent encanta dir que un huracà anava vint de la península Amèrica. No anava vint, és com un huracà en una zona típica, perquè l'Atlàntic el tenim entre 2 i 3 graus més càlid o normal, i en zones on normalment són aguis fredes, ara són un poc càlides, que donen les condicions ideals perquè es puguin formar els huracans. I si el vent es va formar en el centre de l'Atlàntic, la trajectòria venia cap a la península Amèrica. Però la mesura que venia cap així, els motors estan anant dient que es debilitaria, passaria de huracà a tempesta tropical, conforme els vents sostinguts que porta van baixant, de 120 a 90 passa tempesta tropical, quan baixa de 90 passa una simple borrasca, i això és el que va entrar ara per l'oest de la península Amèrica, el que tenim ara, una borrasca extratropical o una borrasca un poc més activa del normal, que és l'ex-huracà Daniel, que és el que tenim. I aquesta borrasca funciona com una borrasca normal. En seguida, aquesta setmana, bandes, estructures nuvoloses que aniran avançant de l'oest a est del país, de la península Ibèrica, a nosaltres, aquestes bandes nuvoloses, és el que tenim avui, que hi ha avui, que deixaran algunes tronades localment fortes en l'interior, sobretot ahir i avui, que són els dies més inestables, però després quedaran restes de nuvolositat, precipitacions dèbils, que aquestes tronades seran més fortes per l'interior, però que així arribaran ja debilitades, i aquestes pluges així en la costa, i aquests pròxims dies tindrem pas de núvols, algun que altre bruixat, pluges disperses, intermitents, i el cap de setmana, en principi, la mateixa tendència, les temperatures a sol sí que farà que comencen a normalitzar-se. Normalitzar-se vol dir que des de mitjans de maig, estem en temperatures per damunt de l'habitual, és a dir, portem 4 mesos en una calor que no és normal i que no ens ha donat respir ni de nit ni de dia, des de 90 dies de juny, juliol i agost, que és l'estiu meteorològic, 85 hem estat molt per damunt de la normal. És a dir, és un estiu històric, no s'havia donat mai des que hi ha registres oficials, estem parlant de pràcticament segle i mig, i també un altre discurs que s'ha dit és que este serà el verano más frío de los que nos vienen. Jo pense, això és una percepció personal meva, cuidao. Més càlid, com jo diré, això no està bé, no? Este serà més fred, o bien de... Això és un extrem que s'ha donat per una sèrie de circumstàncies, en un anticiclo de bloqueig estàtic damunt de la península Ibèrica per moltes setmanes seguides, que ha fet que no renovarà la massa d'aire que tenia i cada dia anava calfant-se, el mar Mediterrani ha anat calfant-se. No hem tingut ningun temporal de llevant aquest estiu. En quan tenim algun temporal, les aigües es remeneixen i es refresquen, baixen de les estades. Però quan no hem tingut temporals, per aquesta situació d'anticicló perenne, estacionari i el bloqueig que ha fet mantés tot l'estiu, s'ha donat que tenim una mar més càlida del normal i aquestes temperatures que no baixen ni de mi, ni de mi. Com no teníem entrades de vent, si ja renovava massa l'aire, la humitat era
horrorosa i devien portar per de nit. Nits ja no tropicals, que és quan no baixa dels 20 graus, nits equatorials, que no baixa dels 25, ha tingut el rècord de temperatura de nits. Si això li clavem humitats del 80-90%, fa que la sensació tèrmica sigui molt més elevada i era impossible poder descansar, la gent més alterada, això amb una sèrie d'efectes que ha sigut brutals per a la població. Ara comencen a normalitzar-se i bueno, pues, simplement era explicar-vos un poquet el que ha passat aquest estiu, què va passar a partir d'ara i calma, tenim un marc calent, però bueno, tot es funcionarà funcionant. I la previsió que us feia fiable en una setmana o 14 dies? Les previsions meteorològiques van en funció de la modelització. En situacions d'inestabilitat com la que tenim ara, normalment les previsions fiables sempre són a 3-4 dies vista. Podem inspirar, nosaltres ens agrada fer previsions per a veure després tendències. També tenim un producte nou que al principi de cada mes l'enviem a responsables de com apunta cada mes i per tant per setmanes en un altre tipus de models podem veure més o menys la tendència, però ahir només podem veure dues variables, com serà la temperatura cada setmana, si estarà per damunt de lo normal o per baix de lo normal, i també en quanta precipitació, si seran setmanes que la tendència és que tinguem més precipitacions de lo normal és de la mitjana dels últims 30 anys. En les previsions que fem a principi de setembre, està seguint-les, les dues primeres setmanes continuaven molt més caloroses de lo normal, predominaven més de component terral i ha sigut clavat. I la segona quinzena apuntaven a que seria ja una normalització de temperatures i precipitacions, com està passant. Són models diferents, els que utilitzem per a fer les previsions del dia a dia, correcte, que a nosaltres ens agrada fer també les previsions no deterministes, és a dir, crec que hi ha que canviar un poc l'estil de les previsions. Fins ara el que seria era, esta setmana el dilluns plourà per la vesprada, les temperatures baixaran, el dimarts farà sol. Tu no pots determinar el que va fer perquè en modelització treballem en moltes probabilitats, perquè l'atmosfera és caòtica i ara el que fem són models probabilistes, és a dir, esta setmana tenim la probabilitat, és a dir, serà fàcil que o la tendència serà A i entonces allarguem tot el màxim possible les previsions, sempre tenint en compte i se marxa de rada que pot haver. Però si és una situació estable, pots allargar dues setmanes una previsió. Si veus aquests anticiclons de col·loquers que et fan que les previsions siguin molt més fiables a dues setmanes, fins i tot a una setmana o dues. Però quan ja comença a entrar un poquet d'aire fred en altura, ara ja l'atmosfera comença a presentar una miqueta més de dinàmica, comença a entrar les primeres masses d'aire fresques a partir d'uns 5-20 metres, que és el que ens dona aire fresc i aire molt calent per baix, l'aire calent quan puja i toca l'aire fred, forma nubulositat amb molta facilitat, que és l'aliment dels núvols. Pues, si tens una miqueta de més de component marítima que donen humitat, ja tens situacions de tronades, ara n'hi ha més volatilitat i les previsions cal fer-les a més curt plaç per aquesta variabilitat i ser inestabilitat. Bueno, però de totes maneres jo crec que, o sigui, ara si jo faré una pregunta, però un poc de la conclusió, el que volíem presentar-vos és, evidentment, jo crec que l'aposta del govern per el tema de tindre una informació meteorològica exhaustiva, directa, compartida amb els pobles i sobretot amb unes instal·lacions que no van a permetre tota aquesta previsió i no van a donar, diguem-ne, un marge d'actuació de cara a possibles necessitats que tinga la ciutat. Jo crec que això és una aposta que nosaltres, jo crec que és una aposta política important del govern, no? En aquest sentit, i de la col·laboració a l'Inforage, i crec que avui presentar-vos aquestes estacions meteorològiques en la Munta, en la Casella, en el polígono de Carrera de l'Abat i concretament en Crefús, ajuda a l'Ajuntament i a la Tenència, ens van donar, diguem, aquesta possibilitat de tenir una informació que crec que és necessària no sols per al tema de possibles esdeveniments, possibles orientacions i tal, sinó tornar a repetir, molt important per a la salut de les persones, la seguretat ciutadana, comporta això, la prevenció dels nostres sistemes, dels nostres recursos, diguem, urbans, per a poder donar resposta d'urbans i del terme, perquè també és important tota aquesta informació que ens ha passat de cara també al terme, als agricultors, als llauradors, etc. També és important aquest sistema. Jo crec que això és el que volíem presentar-vos, que va ser la primera, jo volia que estigués fora la primera roda de premsa de l'estiu en previsió de tindre un poquet de... Sí. Anem a apostar... Anem a l'aprovació de que
estem preparats per a qualsevol episodi extern que pugui afectar-nos, perquè la idea del projecte és que no ens pilli mai res per sorpresa a tots els ajuntaments. Desgraciadament, com tu has dit, l'atmosfera és molt inestable, molt caòtica, hi ha el tema d'això, però bueno, per veure el que està passant últimament, és millor sempre estar previnguts. En el moment, nosaltres ara sabem que si en la casella està plovent en 10 minuts, 10 litres, en esa quantitat sabem que pot tenir una progressió i que se va omplir perfectament i ràpidament, i que nosaltres sabem que el barranc va vindre dins la barraca, també plou en l'estret, tot això ja sabem molt bé, no? Nos veiem nosaltres i aleshores nosaltres hem de tindre aquesta previsió. Això unit, i vos abans també, perquè nosaltres tot el tema de control de barrancs que tenim en aquests moments, bueno, en primer lloc, dir que ja està en marxa, s'ha posat en marxa la segona fase del canal interceptor, val? S'ha posat en marxa, la tenien, s'havia parat per alguna qüestió del tema d'Iberdrola i de gas que tenien que solucionar, però bueno, ja estava en marxa i ja havia fet la seva funció. Esperem que en els pròxims mesos això estigui finalitzat, no? Però tenim també monitoritzat i sempre en el tema de registres i en vídeos, però i en webcams directes, el tema del control dels nostres barrancs. Hi ha el webcam en el barranc Fosc, en l'entrada en el alcantarillat a la zona de la Videsa, tenim en la zona de les comportes del canal interceptor, en el caseria tenim càmeres al pont de Xàtiva, és a dir, tot això ara en aquests moments via ordinador des del Departament de Serveis Urbans se pot controlar perfectament i in situ en nivells i tal, a banda de que nosaltres comptem per aquest episodi i sempre us recomano que estigueu fent un seguiment i saps quin posem i llamar a la gent, no? Que està en els barrancs, que està veure, està sabent què és el que està passant, però també amb la informació i amb la, diguem, la visualització directa de lo que està passant, bueno, pues podem actuar molt més ràpidament. Sí, tot no és tindre una estació com molt municipal. Estem en molts municipis que pensen que tenint una estació meteorològica tenen resolt el tema meteorològic. Una estació que dona informació puntual de lo que passa en aquest moment. Però si no tens una bona informació prèvia de prevenció, no te val per a res l'estació, tindre una estació. I tot no és presentar a la població i dir, mira, vaig a ficar una estació i quedaré davant de la gent. És tindre un bon sistema de previsió, de seguiment i sobretot després de post-episodis poder fer informes. Nosaltres estem avalats pel centre d'emergències, el 112, per a poder fer informes per a que la gent vol demanar ajudes, o si el municipi d'Alzira, com ja ha passat en algunes ocasions, sí, és de cap, és de clara zona catastròfica, estem autoritzats en base a les dades que tindrem en aquestes estacions poder accedir a aquestes ajudes que des de conselleria es donen als ajuntaments. O al consorci de seguretat. O al consorci de seguretat.